El ple de l'Ajuntament de Berga va aprovar ahir el projecte d'obres per a l'ampliació de l'Hospital Sant Bernabé. La Junta de Govern ja hi va donar el vistiplau, però l'import de l'obra, que ascendeix a 9 milions d'euros, requereix que es faci l'aprovació per part del plenari. Segons ha explicat el regidor de Sanitat de Berga, Jaume Vima, un cop feta aquesta aprovació, el patronat de l'hospital podrà procedir de la publicació del projecte en els butlletins oficials i licitar l'obra. D'aquesta manera es complirien els terminis perquè les obres es puguin iniciar durant els mesos de setembre o octubre, ha explicat Vima. Amb l'ampliació l'hospital guanyarà 5.341 metres quadrats. Un cop feta l'aprovació per part del plenari, està previst que el projecte es publiqui en els diaris oficials, tant catalans i estatals com en els europeus. L'import de l'obra, ha explicat Vima, obliga a fer públic el concurs en tot l'àmbit comunitari perquè s'hi puguin presentar empreses d'àmbit internacional europeu. Es calcula que la licitació es podrà fer d'aquí a uns 2 mesos, un cop passat els períodes d'informació pública i que llavors les empreses puguin presentar les seves ofertes. Inicial del projecte d'obres per a l'ampliació de l'Hospital Sant Bernabé de Berga. Tothom sap que ja fa temps que s'està treballant en aquest projecte. És un projecte en el qual hi ha un pressupost inicial de més de 9 milions d'euros, en el qual al ser una obra municipal l'aprovació correspon al ple municipal, al qual hi haurà un període d'exposició al públic per tenir els permisos tot. Pel ple, perquè és un tema que és del patronat de l'hospital. L'Ajuntament no hi posa ni un duro, financia tot la Generalitat, el Departament de Salut, amb una subvenció que dona en el patronat de l'hospital, no en l'Ajuntament de Berga. Els terrenys són del patronat de l'hospital. Sí, el que passa que al ser un ens municipal se'ns diu que hauria de passar pel ple a fer aquesta tramitació pel ple. De fet, el patronat de l'hospital ja es va aprovar. Sí, per això és que el patronat de l'hospital ha fet totes les aprovacions fins ara, ha acceptat la subvenció, ha fet la contractació de l'equip redactor, ha fet tot el... I a més, ha aprovat la financiació, ho ha aprovat tot, la petició de crèdit. Si no s'haguessin enrederit a la redacció del projecte pels problemes que hi ha hagut en l'equip redactor del projecte, s'haurien començat les obres sense l'aprovació del ple. I a més també ja s'ha publicat el plec de clàusules per fer l'adjudicació. Per tant, és un tema que pot enrederir encara més. No, perquè es farà un tràmit per urgència i en 15 dies pot quedar resolt. Sí, per fer l'aprovació inicial s'haurà de fer una exposició pública. En 15 dies. De totes maneres... Votarem que sí, evidentment, no votarem que no, però... És aquest fet. Una mica estrany, no? Doncs vinga, passem... Hi ha cap més paraula? Doncs passarem a la votació. Vots a favor de la proposta? Doncs s'aprova per unanimitat. El punt número 2 és... Aquesta serà la inversió més important que s'haurà fet a l'Hospital de Sant Bernabé des que es va inaugurar el nou edifici l'any 1981. Actualment dona servei als 40.000 habitants de la comarca del Berguedà. L'ampliació consistirà en la construcció d'un edifici annex de 5.341 metres quadrats que permetrà traslladar-hi serveis i, per tant, esponjar l'edifici actual. El projecte té un cost de 8 milions d'euros, als quals hi cal sumar l'import de la remodelació de les instal·lacions de l'edifici existent. La construcció de l'annex resoldrà els problemes crònics de comunicacions que pateix l'hospital, ja que contempla la connexió entre els dos edificis amb una torre que permetrà redissenyar la comunicació interna pel centre. Un grup de berguedans han convocat per al dia 19 d'abril una nova acció de protesta contra l'ordenança de civisme. Precisament, el ple de l'Ajuntament de Berga va aprovar ahir al vespre la modificació del text que s'ha consensuat entre totes les formacions polítiques. Amb el lema "Per un carrer lliure d'ordenances", els opositors a aquesta normativa faran una acció al carrer similar a la que van protagonitzar un grup de persones el 30 de setembre del 2006 i arran de la qual 22 persones van ser multades en aplicació de l'ordenança. Els afectats estan pendents del judici de la demanda contenciosa que van presentar contra l'Ajuntament. La vista se celebrarà el 24 d'abril.
L'acció de petició de la derogació de l'ordenança convocada per al 19 d'abril tindrà lloc a la plaça de Sant Joan de Berga. Inclourà activitats de poesia, de música, dansa, pintura, teatre i cinema, entre d'altres, així com la visualització d'un vídeo sobre la lluita contra l'ordenança de civisme. Segons ha explicat un dels afectats per l'aplicació de les sancions, Pep Cara, la motivació d'aquesta nova acció és la mateixa que la que va tenir lloc l'any 2006. El dia 19 d'abril tornarem a ocupar una plaça, concretament la plaça de Sant Joan, fent actes culturals perquè tothom vegi que no es fa res, que el sentit comú digui que no es pot fer sense permís i pel mateix que vam fer-ho el 30 de setembre del 2006, doncs perquè estem en contra de l'ordenança de civisme, de la que hi havia aquest matí i de la que hi ha avui a la nit, de les dues. I res, seguirem protestant i també, no sé, potser fem al·legacions, no sé, farem el que podrem i, bueno, és una mica això. Pel que fa a la modificació del text i a títol personal, Cara assegura que els canvis que s'hi han produït són ínfims i que l'essència de la normativa continua sent la mateixa. La majoria de canvis, afirma, són simplificacions dels articles que contenia l'anterior, però no impliquen cap modificació del contingut. I bueno, aquesta ordenança representa una neteja de cara de l'ordenança anterior i per tant moltes persones seguim estant en contra de l'ordenança perquè representa el mateix, han canviat 3 articles, han fet el paripé, o sigui, el que és una neteja de cara per poder-la presentar d'una manera més legítima com si fos fruit del consens social, quan l'únic consens que té darrere aquesta ordenança és el consens polític, dels partits polítics de l'Ajuntament, però no el consens social, està clar. I per manifestar el nostre total desacord, aquí estem. En aquest sentit, destaca que només 59 persones d'una població de 16.000 han respost les enquestes que va fer l'Ajuntament en el marc d'aquest procés. Ahir es va fer la trobada esportiva de l'Aser Berguedà Centre a l'Escola de Borredà. Alumnes dels centres escolars de Vilada i la Vall d'An van poder visitar l'escola i tots junts van gaudir de la trobada. Cultura i esport van tenir un lloc especial en una trobada que ja és el 7è any que es realitza.